Podcast La tempesta perfecta, 9 d'agost de 2025. Aquest podcast és per venting, allò per desfogar-me, o sigui, spoiler alert, aquests podcasts van d'això. De la tempesta perfecta, que bàsicament és quan crash, la menopausa i els fills adolescents. He decidit no fer totes les vacances en lloc de 15 dies, només n'he fet una setmana, perquè no volia deixar a la meva filla de 18 anys sola a casa nostra amb una seva amiga, perquè, pobreta, potser no s'espavilaria o potser tenia algun problema i jo, com a mare que sóc, doncs potser la podria ajudar. Total, que sóc una gilipolles. Ahir vaig marxar a l'aeroport, el meu fill em va abraçar amb uns copets a l'esquena volent dir va marxar ja, mama, i el meu em va fer uns petons volent dir aviam, ara sí que podré disfrutar sense que em toquin els collons. Vaig volar de Barcelona fins a Boston, vaig agafar un Uber amb un taxista que parlava massa i arribo a casa. La primera que em saluda és la gosseta. Va estar 5 minuts llepant-me, saltant com una boja, jo super contenta. Bueno, he dit la primera que em saluda, però és la primera i l'última. La meva filla i la seva amiga estaven a la cuina. Vaig cap allà, la meva filla em mira, hola Maria, i representa que estaven netejant la cuina. La cuina s'ha fet una merda i ella representa que estaven netejant. Una de les dues recordo que tenia un fregall a la mà i vaig pensar, deixa-les fer, que netejareu? Sí, mama, i tant que netegeu. Estava cansadíssima del viatge i me'n vaig anar cap a dalt pensant que tots els 6 mames es convertirien en feina feta a l'endemà. Em desperto a les 4 de la matinada, per allò del jet lag. Si ja són les 10 del matí a Barcelona, a les 4 aquí a Boston, doncs el jet lag, i a part que aquí a Boston ja estic acostumada a llevar-me cap allà a les 5:45, o sigui que ja és això. Amb un fred que pela. La gossa al costat, perquè em suplicava i no em deixis sola, i la gossa al costat. Em desperto i fa molt fred. Surto de la meva habitació i el fred encara és més intens. Què passa? Doncs que l'aire condicionat va a tope. Truco a la porta de la meva filla, perquè clar, s'ha de trucar, no es pot obrir la porta, s'ha de trucar a la porta de l'habitació i em surt ella a les 4 de la matinada, encara vestida. Sí, mama, doncs ja tanquem la finestra. Què collons? O sigui, tenen l'aire condicionat i la finestra. Bé, m'han dit que ho farien, doncs va, tanquen la finestra, els hi faig algun crit a la meva filla i me'n torno a dormir. Però res, no puc. I al cap de mitja hora em llevo i vaig al lavabo. Hosti, doncs no serà per vàters a casa. Doncs l'únic lavabo que hi ha un cagarro que flota és el meu. He agafat una mala hòstia entre la menopausa i que estava cansada i que hi ha una mala llet que no m'aguanto ja de normal, doncs encara amb la menopausa encara me l'aguanto menys, doncs he començat a dir de tot. Després de dir de tota la meva filla i d'ella dir-me sí, ja ho farem, elles se n'han tornat a la seva habitació. No he volgut veure l'interior, no he volgut per sanitat mental meva, no he volgut veure l'habitació i he anat cap a baix a esmorzar. La cuina estava tal com l'havia vist ahir, és dir, totes les engrunes, totes les coses per endreçar estaven igual. I a sobre m'ha costat trobar el fregall que una de les dues tenia a la mà i que representa que feien servir per netejar el que no han netejat. He començat a bufar, inspirar, és allò de fer, inspira, expira, que et diuen que això va molt bé per la salut. Doncs va, inspirar i expirar. He pensat, què collons, inspirar ni expirar? Poso la música a tope, la que m'agrada. I m'ha sortit de la banda sonora del The Greatest Showman. Doncs vinga, a netejar-ho tot amb el Greatest Showman. I les nenes a dalt, que pobretes, s'han anat a dormir a les 4 i són abans de les 6, no les hauria de despertar. Què collons no les hauria de despertar? És casa meva i s'havien d'anar a dormir a una hora regular i no l'hora que els hi surt dels collons. Després de netejar la cuina, me'n vaig cap a dalt, aviam si hi ha una maquinada que m'han dit que ja haurien plegat la roba. Això m'ho van dir ahir. Tota la roba estava en el estat
en què jo la vaig veure ahir, és a dir, totalment desplegada a sobre de la màquina de rentar. He pensat, inspira, expira i comença a plegar. I a la segona camisa, a la segona samarreta, he pensat, què collons plegar-li les samarretes? I ho he tirat tot a davant de la seva porta, esperant, il·lusa de mi, que quan ho vegin se n'arrepenteixin de que no ho han endreçat i que pleguin la roba i que em diguin perdó mama. Això no passarà, és una realitat alternativa que no crec que ningú s'hagi pensat mai excepte jo durant una dècima de segon. Total, que com que la seva roba no estava endreçada, però no l'he volgut endreçar, així he madurat, m'he dedicat a endreçar coses meves. I tenia algun paper per llançar i l'he tirat a la bessura. I gràcies a observar detingudament, no sense gaire deteniment de fet, la bessura, he vist que s'han alimentat durant una setmana d'oreos i de qualsevol cosa que porti unes quantitats impressionants de sucre. Ara bé, el bròquil i els espàrrecs que m'han dit que es farien estan sense fer, a dins d'una bossa, a la nevera encara. La meva gossa, pobreta, em seguia a tot arreu. Mira que no puja ni baixa escales, li fa por. I aquesta ha pujat i baixat escales seguint-me com una desesperada a tot arreu, i amb la mirada em deia no em deixis, que algú faci cas. Hem anat a donar un vol amb ella. Ha cagat, pobreta, el que es devia estar aguantant durant tota una setmana i mitja. I ens ho hem passat bé. No he inspirat gaire. He mirat arbres i he posat música d'aquesta optimista, com Radiohead i Extremoduro, que és la que m'ha sortit que l'Alexa em diu, doncs, oita, si vols ser optimista, comença per Radiohead i Extremoduro, que ara per al teu estat mental és el que t'anirà més bé. I entre Radiohead, Extremoduro, la meva gossa, veure-li que li feia caca, o sigui, que s'ha netejat pobreta per dintre, i el sol que fa, i els arbres verds, m'he anat tranquil·litzant. I ara ja hem tornat de donar un vol. Ara només em falta netejar la casa, anar al súper i fer una mica de tot aquí a casa, perquè, pobretes, no se'ls hi ocorrirà ni els hi demanaré, pobretes, que netegin la casa. No, jo em sembla que sóc gilipolles. O sigui, té 18 anys la meva filla i és superintel·ligent i simpàtic, però clar, pobrets els adolescents. Bueno, ja, és que ja comencem per nens. Clar, que els fem inútils per la casa. I jo ara arribo a un punt de la meva vida en què només faig que cridar. Bueno, és igual, ara ja se'n va a la universitat, deixa-la fer tus huevos morenos. És que per què se'ls ha de deixar fer el que volen, que és ser uns porcs a dintre casa meva que vull que estigui neta?